feliç serà qui pugui aconseguir mercè tan preuada. Diuen que Maria és la doncella més formosa de tota Galilea. Qui serà l'afortunat que li florirà la mare? Que és la més formosa i pura. Com temps desprèndit avui? Un dia molt apropiat per grans esdeveniments. A què et refereixo? Avui Maria escollirà espòs. Ja ho crec. Tots els barons han estat cridats per anar al temple del gran sacerdot. Qui sap? Potser també hi trobaràs el teu, caram. No serà perquè l'hagis comprat tu amb els teus diners. Mira, per allà venen dos forasters. Potser hi podràs complir les teves pretensions. Si es veu ben bé que som forasters. N'estic segura que un d'aquells és en Jeremies. Segur que és aquell que sembla més espavilat. Com t'has fet esperar, dolent! No, què diu aquesta dona? Si és la primera vegada que la veig! Tu ja no t'escaparàs! Un pacte és un pacte! Ui, si no para compte, aviat li hauran colomat! Si és la primera vegada que la veig! Però, has de ser tu, que m'ho ha dit una estrella! Una estrella d'am deu ser! Havíem pactat el nostre casament fa molts anys, Jeremies! Ara hi caic, bona dona! Jo no sóc en Jeremies. Jo em dic Lloquet, i ell és en Rovelló. Però aquest home que busqueu no trigarà gaire en arribar. Qui és? Que el coneixeu? I tant, és un bon mosso Que va amb massa. i és quec. Que què? Què? Tartamut? Qui? L'Osa? Que no, dona, no! En Jeremies! Tartamut i tot! Quina il·lusió! A ser així, ja podeu anar cap al temple! I què hi hem d'anar a fer al temple? I doncs, que no sabeu la nova. Avui s'ha de casar la filla de Joaquim i Anna. Que és la més formosa del món. Que per donar el marit com cal, el gran sacerdot tramessa tots els padres del poble per veure qui serà l'escollit. Carai, quina fam de casoli hi ha per aquí. Avui he d'escollir espòs la dona més santa de Natzaret. Voleu vindre al temple? Anem, Lloquet. Veniu, sisplau, però no només a veure, ja que sols el llinatge del David i som convidats. I tant que anirem, això sempre que mantenga. Bueno, doncs, que vaig a veure si trobo un Jeremies! Apa! Adéu, bona dona! I em vaig liar, pobre aquest! Ho dic jo pel gat! Visca el Rubi! Visca! Moltes gràcies, amics meus. Déu vos guardi a tots. De tot cor us donem l'enhorabona. Bram, veig que ja has trobat el teu Jeremies. Home, què et pensaves? Que encara en queden de tan presumits. Que la vostra casa sigui una eterna benaurança i la veieu sempre com ara, plena de claredat. Felicitats, Maria. Ha estat un casament molt bonic. Que en la vostra taula no hi falti mai el berenar al cel. Que sigueu feliços tota la vida. Tu, Lloquet, que no ens dius res. Sí, li diré aquella que ens feia dir l'àvia sempre. Bon Josep, dolça Maria, jo us dono el cor i l'ànima mia, i si més en tenia, més se'n donaria. Gentil és aquest oferiment, que els vostres desitjos siguin complets per a vosaltres. Que el cel sigui amb vosaltres i que a la terra no us manqui la gràcia de Déu. Visca Josep i Maria! Visca! Tu sempre m'ha estat. Ha estat una festa molt bonica. Tothom hi era. Tothom menja, pobre de mi. Guai, que Rovelló! Has vist quina noia més bonica? Sí, però jo continuo tenint gana. Encara no podeu fer festa, Cel. El meu mal no té millora. No em curaré mai. No parleu així, pare, sisplau. I quina veu que té! Si sembla un àngel! Però, penseu, digueu què us passa, home. Tot es pot solucionar. És que l'home, digues què et passa, Recordeu, ara fa un any
que va aparèixer un llop per les muntanyes? I tant. Era un llop lletí pelut que amenaçava el meu ramat. Tenir les ovelles voltava i me'n faltava un grapat. Fins que un dia cabrejat, coses de mal vaig informar. La meva ànima canviava com animal. L'endemà de bon matí, un personatge molt estrany, amb la pell de llop penjava, es presentava al meu davant. Quina pena, quin any de temps van que vine a buscar. Aquell dia m'aixo, això és cert, el cel ho sap. De tot me'n repenteixo, reconec el meu pecat i espero que un dia la pau ho pugui trobar. Pobre gent aquí, quina llàstima que provar. Des d'aquell dia que estic molt trist i les meves pobres filles també. I escolteu, Josep, quin dia dieu que s'acaba el termini? No te fiquis, tu que no veus que està endemoniat? El 24 de desembre, al migdia, I n'esteu realment penedits de veure la vostra ànima al diable? em penedit, com no us podeu imaginar. Doncs... jo em salvaré d'aquest dimoni escuat. Ho dius de veritat, bon niño? Rovelló! M'ha dit bon niño! Si no fos per la pena que el seu pare li diria nena, estàs més bona que els nupis de quart d'ESO. No sé què dius dels nupis, però tot això que feu serà inútil. El que ets fa del meu pare. Deixeu-me per mi, aquests banyetes! Salut, pastors! Qui és aquest foraster? Jo no l'havia vist mai! Vaig perdut per aquestes muntanyes, buscant una casa que per aquí ha de caure. I doncs, quina casa busqueu? La casa d'un tal Josep que s'acaba de casar. Ai, Rovelló, quin personatge més estrany. No el tinc ni al Facebook. I quina pudor que fa. Sembla que treballi a la Catos. No li dieu, senyor? No crec que hi hagi cap mal en donar les senyes d'una casa. Però és que Japó no sap on viu el tal Josep. I tu que ho saps, digue-m'ho. Sí, però ara no em dóna la gana de dir-t'ho. O és que potser també li vols comprar l'ànima? Lluquet, no te fiquis que rebràs. Per última vegada, ho direu o no? Un altre dia, quan t'arreglis la veta dels calçotets... Que te'n rius de mi? No, home, no, però jo crec que has de vestir millor, perquè per aquí sota et veig la cua i no m'he vist mai un pastor que tingui cua i banya. Ja n'hi ha prou, llacs de l'infern! On són els nuvis? Són el mas de la torre de viatge de noces. T'aixafareu de tot cul! Escolta, quin mal t'ha fet aquesta bona gent? No us defenseu! No us fa por la meva ira? Que estic quedant! Tu que ets tan gran i tan gros, digue-li que se'n vagi a la riba! Mira, ja n'hi ha prou de insolència! T'aixafareu de tot cul! Escolta, qui és tu que parla tant de ràbia? No m'heu conegut encara? Jo sí. Voleu bon nom? Soc Satanàs!
Us diré més. Demanar la mà de la meva filla i jo l'he aconseguit. Molt bé, jo ja ho deia, com a Lluquet o Lídia. Doncs jo demano el seu padrí i pago el convit. Va, que et portarà el pa. Jo pagaria jo, però que jo paga Japó. Doncs jo pagaré una coca. Dic mister només. Escolteu, Rodà, per què no es canteu una cançó de la vostra terra? Com diu que es diu? Es diu Catalunya i és tan bonica com la meva Isabeló. I per ella va aquesta cançó. Disposada a lluitar pels seus drets, malgrat que l'enemic que governa prop d'aquí no ens reconeix ni el dret a decidir. Jo soc català i la meva terra és tan ferma totes les forces per ser un poble independent. No, sisplau, tingueu pietat d'aquest públic. Que canti Jeremies. No. Però què voleu, que no acabem mai o què? Ja canto jo, si voleu. Ei, nena, jo també em faria gràcia. Vinga, va. Hi ha una vila en un indret més bonica que Natzaret. Per Nadal, quan els festiners i l'orgull poder viure aquí. Ja no es pot demanar més, nosaltres som pastorets del Corbé. Un bon home que parla caquès
sol pas. Ara comencen a bullir, però no sé com sortiran. Ens hem deixat la sal. Per què s'està cagant? Que n'hi ha de Déu? Bons pastors, em donaria un plat de sopes. Fa 2 dies que no menjo res. Bram, segueu aquí i espereu que bullin. Quin personatge més estrany. A mi em fa anar mal l'espina. I on sou? I on aneu? fastigosa. Què passa, Salvador? No sé què em passa, adormo. Ja comença a fer venta! I em despertareu! Sons! D'on heu tret aquesta sal? És una mica estranya, no l'he pogut tastar, ni tan sols una mica. És sal de la millor qualitat. Al final us hauria agradat. Jo les copida tota. Ja està, Jeremies! Per això no dormim! És culpa de la sal! Malícia, amb aquests dos m'ha fallat. Guaita! Ja no fa gens de fred. Sí, quina cosa més estranya. I s'està fent de dia. Desperteu, companys! Mireu quina meravella! No us podreu despertar fins demà al matí. Vinga, companys! Desperteu! Mireu quin miracle! Això s'obre al cel. Si no me'n vaig encara em tocarà el rebre. Música! Escolteu, bons pastors, en aquesta nit meravellosa han nascut l'infant Jesús. Aneu a Belém, que el trobareu en una establia i adorareu l'infant de Maria, que ens aporta tota la nostra salvació. Heu sentit? Encara tremolo a... Els vostres cors són nets, pastors. Colpegeu amb els bastons sobre el buscall, sobre el que ha reposat la Verge Maria aquesta nit. Camí cap a Belém i del tió corregerà tot el que demanareu per l'infantó. Som-hi tots! No val anar tan de pressa. Qui vulgui fer junta al cel haurà de fer oració ben feta. Vinga, doncs, jo primer. Jo sóc un pobre pastor, molt llanut i molt mussol. Regeu-nos, si us plau, pel vell infantó, un flabiol i un cor ple de bondat. Pel Senyor de terra i cel, estimat tió, ratlleu mon cor ple de bonança, pa blanc i dolça mel. Per Nadal, d'ara endavant, els infants plens d'il·lusions, per recordar el Déu infant, a la Verge i al pastor. Uns presents demanaran
tio. Vinga, som-hi! Va, caga el tio. Caga el tio, vinga. Vinga, va. Caga, tio, marca, baile, guantó. Ara venen festes, passions. Gallines i capons, bones magallades, bones ensucrades. Si no cagues bé, et tiraré al carrer. Si cagues massa, et tiraré a la bassa. Si cagues poc, et tiraré al foc. Mireu, la canyuga! Mireu, 2 barres de torró! I hacendado, sense gluten! A mi ara em venen ganes de cantar, del content que estic. Allà sota una penya n'és anat un Jesuset, que fill de mare verge i està mig fort de fred, pobret, està mig fort de fred. Pastors! Maleïda sigui aquesta mala nit. Es pot saber què signifiquen aquests cants? Creu-vos nosaltres, el Senyor, que ha nascut el Messi a una humil establia. Volem que pugui anar. Bon venit, Ramadan. Vull anar a esmorzar. Oi, diu que s'ha acabat la crisi, aquí em porto aquest periòdic, que pot tenir, l'ha de vist. Qui us porteu una oferta? Perquè pugueu exercir el dret a decidir. Nosaltres us portem un viatge a Andorra, perquè a més d'esquiar, els estalvis hi pugueu portar. Jo li pago un abogat per si mai és imputat. ¿Has visto que te lo dijo a ti? ¡Anda! ¡Te ha dicho Diego a ti, ¡Dios! ¡Guanda, chaval! Anda, perquè van a portar regals. ¿Has visto cómo ha dicho?